Sí, en l'Enceneta sóc la primera dona que té carnet de camió, saps? Entonces, m'agrada molt, sí. I faig una mica de tot, desinfecció també, porto el camió a vegades, i faig de conductora, una mica de tot. Bueno, jo tinc el carnet de cotxe, de camió i també de moto. I que tothom podem fer de tot. No, no és solo treball d'homes, que també podem nosaltres. El que me demani l'empresa. Si necessita PO, PO. Si necessita, com ara, desinfecció, desinfecció. Ah, jo prefereixo fer xofer de segona que no de PO. I dintre del xofer de segona hi ha la desinfecció, hi ha recollir trastos, ja sigui la ruta que sigui, la ruta 1, la 2, la 3. Jo, quan no puc agafar alguna cosa, demano ajuda, com fem la majoria dels treballadors, i jo no me veig limitada. Jo no.